la història dels comtes catalans, quan diem comtes, sobretot pensem en l'etapa anterior a la formació de la corona d'Aragó. Si parlem del segle IX, per exemple, el gran comte del segle IX és Guifré el Pelós, evidentment, l'home que ha rebut els comtats de mans del rei Franc i que quan mor li succeeixen hereditàriament ja els seus fills i s'introdueix doncs la successió hereditària i per tant el pas de la dependència carolíngia a la independència comtal. La independència comtal es pot situar justament en la mort de Guifré el Pelós l'any 897. Els seus fills, quan van morir els seus pares, el seu pare van continuar governant els comtats catalans com segurament ja havien fet en temps del pare com a col·laboradors i van anar-se allunyant de la cort franca. En aquest allunyament progressiu que es va afirmant durant el segle X, l'home important serà Borrell, comte de Barcelona, a finals del segle X. És l'home que vol ser el comte hegemònic a Catalunya, perquè hi ha altres comtes cosins germans seus que governen altres comtats catalans, però ell aspira a tenir l'hegemonia sobre el conjunt. Com ho pot fer? Segurament el seu objectiu és fer-ho a través del control sobre l'església dels comtats, perquè està clar, Catalunya està, des del punt de vista religiós, convertida al cristianisme des de ja fa segles i organitzada en bisbats. En els diferents comtats hi ha diferents bisbats i diferents bisbes. La superior autoritat d'aquests bisbes és a Catalunya, des del punt de vista civil, és el comte, que pràcticament els nomena ell, o a través de les eleccions que fan els canonges fa sortir el seu candidat, que molt sovint és un fill seu, el fill d'un amic seu, etc. Hi ha un control. Doncs ell aspira a controlar els comtats catalans controlant els diferents bisbes que hi ha en el conjunt dels comtats. I per això vol un arquebisbe propi, que vol dir el cap dels bisbes, perquè fins a aquells moments l'arquebisbe és el de Narbona, que no el té sota el seu control. I escull un home de la seva confiança, Ató, bisbe de Vic, amb el que viatja a Roma per fer-lo arquebisbe dels comtats catalans. I el papa el fa, només que en les lluites internes, que seria llarg d'explicar, Ató és assassinat i el projecte fracassa, perquè és clarament una voluntat d'independència política, fins i tot en el terreny eclesiàstic, i d'hegemonia. No dependre eclesiàsticament de l'arquebisbe de Narbona, que és un franc, i, a més, que l'arquebisbe sigui un home de la meva confiança. Borrell és l'home que, esclar, es troba que ell, en aquesta afirmació d'independència que ell volia, aquesta anada a Roma per obtenir la independència eclesiàstica és una afirmació clara d'independència, ell vol també una independència política i es troba al final de la seva vida, o dels seus dies, que li assalten Barcelona els musulmans. Però el seu fill, Ramon Borrell, passa factura. És l'home que el 1010 organitza una expedició a Còrdova amb el seu germà, el comte d'Urgell, i se'n surten prou bé, perquè guanyen batalles, s'omplen d'hort i tornen carregats d'hort. Vull dir, Ramon Borrell és l'home que simbolitza el pas de la feblesa davant dels musulmans peninsulars a l'inici del canvi de la balança, l'inici de l'època en què seran els comtes i els seus successors, els reis, els que prendran la iniciativa militar contra els musulmans peninsulars. Això ja d'entrada. Successor llunyà seu, el seu net, de fet, Ramon Berenguer I, és l'home que, cobrant impostos dels musulmans de Tortosa, de Lleida i de Saragossa, es fa tan ric que compra 2 comtats occitans, els comtats de Carcassona i Resers, i inicia l'expansió ultrapirenenca. El seu net, el net de Ramon Berenguer I, el seu net, Ramon Berenguer III, es casa amb la princesa hereva de la Provença i incorpora la Provença a Barcelona. És l'altre comte important. I el fill de Ramon Berenguer III ja és la culminació, és l'home que es casa amb Peronella i fa la corona d'Aragó. Per tant, això és un resum de la història comtal. El fill de Ramon Berenguer III, l'home que fa la corona d'Aragó, és Ramon Berenguer IV, que és l'home que dirigeix
la conquesta de la Catalunya Nova. És l'home que, manu militar, hi entra a Tortosa i a Lleida. I ell i el seu cosí d'Urgell, que col·labora amb ell, conquereixen la Catalunya Nova, que és molt important la conquesta de la Catalunya, no únicament perquè Catalunya assoleix els seus límits actuals, sinó perquè s'unifica internament. Hem de pensar que fins a Ramon Berenguer IV hi havia en la ment de la gent, en la ment de la gent, com unes fronteres interiors. Uns eren del comtat de Cerdanya, els altres encara eren del comtat de Besalú, els altres encara eren del comtat d'Empúries, que tenia comte propi, per cert, els altres encara eren del comte del Rosselló, que tenia comte propi, també, els altres eren del comtat de Pallars, que tenia comte propi. Però, en el moment en què es conquereix la Catalunya Nova i s'ofereix als que hi vulguin anar a viure i treballar unes franqueses i unes llibertats molt importants i la terra en molt bones condicions, cap a la Catalunya Nova flueixen catalans de tots els comtats. Esclar, això és una cosa nova. Estan fent una nova Catalunya, unificada, sense fronteres interiors. A la Catalunya Nova assagen la desaparició de les fronteres de la vella. Així neix Catalunya.